Bona tarda, benvingudes i benvinguts al lliurament de premis virtual del concurs de balcons i portalades guarnides de la Festa Major de Gràcia 2020. De ser premi, fes-me un conte per dibuixar un nou món. Carrer Topazi 16. Novè premi, Jardines Colgantes de Balcònia. Carrer d'Astúries 89. Vuitè premi, Elegants per la festa, passi el que passi. Plaça del Diamant 7. Setè premi, Jo per tu per mi. Plaça de la Vila 3. Sisè premi, La finestra dels ocells. Carrer Joan Blanques 44. Cinquè premi, Imprescindibles. Carrer Lluís Antúnez 7. Quart premi, Natura desconfinada. Carrer Martínez de la Rosa 13. Tercer premi d'honor, Tornar a començar. Carrer Encarnació 28. Segon premi d'honor, Covid atura. Carrer del Sol 8. Primer premi d'honor, Aurora. Carrer Monistrol 3. Categoria de portalades i comerços guarnits. Setè premi, Cultura Segura. Carrer de Martí 18. Sisè premi, 1984. Carrer Alsina 5. Cinquè premi, Sueño de un mar portugués. Carrer Or 8. Quart premi, Luz y Fuerza. Carrer Llibertat 52. Tercer premi d'honor, Día de los Muertos. Carrer Massens 10. Segon premi d'honor, Per què no? Bosc encantat. Carrer de les Tres Senyores 3. Primer premi d'honor, El Bosque de los Libros. Carrer Santa Creu 5. Moltes felicitats a tots els guanyadors i guanyadores. Podreu recollir el vostre premi a Can Mussons, carrer de l'Alzina 9, a partir de demà, dimarts dia 18 d'agost, de 5 a 7 de la tarda. Us esperem. Moltes gràcies a tots i totes per participar.